Verbs. Olorar, fer bona olor. Últimament estic sentint utilitzar estos dos verbs incorrectament. Les persones tenim capacitat olfactiva perquè tenim nas. Els animals també tenen capacitat olfactiva perquè tenen nas. Olorar en totes les varietats dialectals es pronuncia aulorar de manera col·loquial. Aulore, aulores, aulora, aulorem, auloreu, aulorem. També pot adoptar la forma oldre. Olc, ols, ol, olem, oleu, olem. I això és perquè la forma genuïna era oldre, segona conjugació, igual que en castellà, oler. Però per analogia del substantiu aulor, en femení, l'olor bona, es va crear el verb de la primera conjugació aulorar. Jo, que tinc capacitat olfactiva, aulore el cafè. Lucky, que té capacitat olfactiva, aulora la caca. Al Chicho li agrada aulorar caques. Bitxka. Però no és igual que fer bona olor o fer mala olor. Les coses fan o desprenen olor. Lucky fa bona olor. O si no he banyat Lucky, Lucky fa mala olor. Faig, fas, fa, fem, feu, fan. La meua aixella fa bona olor. O si no m'he dutxat, fa mala olor. Podem dir que fa una olor forta. Au, cagau.